Què tal, com està la coincidència en el temps de la sentència imminent del judici del Tribunal Suprem i la campanya electoral, per la qual falta molt poc, perquè ja falta menys d'un mes per les eleccions del 10 de novembre, fan especialment pertinent la presència aquí al plató de l'Ara de Jaume Alonso Cuevillas. Per un cantó, perquè és doctor en dret, catedràtic de dret processal a la Universitat de Barcelona, va ser degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, però, com saben, concorrerà novament a les llistes de Junts per Catalunya en la llista per Barcelona com a candidat al Congrés dels Diputats a les pròximes eleccions del dia 10 de novembre. Per tant, entre tribunals i expectatives electorals transcorrerà aquesta entrevista que comencem ara mateix al plató de l'Ara. Senyor Alonso Cuevillas, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, bon dia. L'última cosa que sabem o intuïm saber sobre el que pot passar amb la sentència del Suprem l'ha publicat a l'Ara Ernesto Ekaizer. Sí. Ha parlat clarament de serà sedició per unanimitat. El País ha publicat el Suprem descarta la rebel·lió consumada. De ser veritat totes dues coses, que evidentment són compatibles, què li semblaria? Bé, jo fa temps que dic que els meus coneixements jurídics per opinar sobre aquest assumpte no valen per res, perquè com que no estem en terreny jurídic, estem en terreny polític, doncs no val, eh? Fixem-se que han fet una cosa molt estranya. Normalment un tribunal què fa? Un tribunal té una tesi acusatòria que li planteja al fiscal l'acusació particular, es practiquen durant el judici unes proves, mira si les proves acrediten aquell relat fàctic, declara uns fets provats i després agafa el codi penal, diu això m'encaixa amb el tipus penal de tal, i per tant, conseqüentment, la pena, aplicant tota una sèrie de normes que preveu el codi penal, és aquesta. I aquí han fet el contrari, aquí el primer que han pactat és la pena, perquè, segons m'arriba... La pena, els anys de presó. Els anys de presó, sí. Perquè el cap del Tribunal Suprem tenen molt clar que hi ha elevades probabilitats, molt elevades probabilitats de que Estrasburg acabi anul·lant la sentència, i el que volen evitar és que hi hagi en un futur de 5, 6, 7 anys una excarceració amb mèrits d'una sentència d'Estrasburg. Diu, si això ha d'arribar, que arriba un moment on les penes ja estan amb un elevat grau de compliment, que per tant ja siguin amb un règim de tercer grau, amb un règim semiobert, alguna cosa d'aquest tipus. Per tant, haurien pactat penes cap a baix. Bé, jo, el meu pronòstic, fa temps que el mantinc, és que les penes estaran entre 8 i 12 anys, aproximadament la meitat del que demana la Fiscalia. Una forma de fer això era anar a la conspiració per la rebel·lió. L'altra forma de fer això és anar a la sedició. Segons també es diu, i a part d'aquestes coses que han publicat l'Ekaizer i algun altre periodista, per les coses que sempre els mentideros que se'n diu de Madrid, és que aquí hi ha hagut una pugna entre, que és interessant també en termes polítics, entre Marchena i una part del tribunal. Marchena era partidari, diuen, de condemnar per conspiració per la rebel·lió. Però això té moltes derivades. Si no hi ha rebel·lió, si al final cau la rebel·lió, la conspiració per la rebel·lió, i anem a la sedició, els hi costarà molt més justificar com han tingut càrrecs electes suspesos durant tant de temps, perquè això ho han fet amb aplicació, amb incorrecta aplicació de l'article 384 bis de l'Alecrim, fonamentada en la rebel·lió. Però és que, a més, a partir d'ara ja no podríem mantenir la suspensió del president Puigdemont i del conseller Comín, és a dir, que això té moltes derivades. La suspensió com a Com a eurodiputats. Com a diputats del Parlament de Catalunya. Ells encara són diputats del Parlament de Catalunya, si recordem, durant el darrer debat es veien els dos llaços grocs a l'hemicicle, perquè ells, fins que no puguin prendre possessió com a eurodiputats, mantenen el seu escó. I per sedició? La sedició no. És a dir, la rebel·lió tampoc hauria de ser, però la rebel·lió, que està previst, hi ha un article que es va introduir per combatre el terrorisme, el 384 bis de l'Alecrim, que permetia suspendre, durant la tramitació del procés, quan estaven acusats de terrorisme o rebel·lió, però el Constitucional va interpretar, diu, rebel·lió amb la mesura que és el més greu del delicte, diu el Constitucional, amb la mesura que aquest delicte, per definició, requereix l'ús d'armes o explosius. I aquí hem fet una interpretació, diu, bueno, són rebels, estan acusats de rebel·lió, els suspenc. Ja ho hem impugnat. Però si acaba sent sedició, aleshores els hauran d'aixecar la suspensió. Això decau. Veurem què faria llavors el jutge instructor. Si no, jo el segueixo tenint processats per rebel·lió. Llavors podria ser investit president? Podria ser investit president. Aquí tindríem un altre problema, que és que el Constitucional, ficant-se on no li deia ningú, va dir que la investidura ha de ser presencial, que no pot ser telemàtica, que per això es volia modificar la llei de la presidència. Però hi ha un problema polític. Té una altra derivada, que és que de cara a les euroordres, la sedició és un delicte que cap país democràtic existeix. La sedició és un delicte
contra, com que ja crec que tots els ciutadans actes catalans... Actes tumultuaris per impedir que s'apliqui la llei. Però com que crec que tots els ciutadans estan a segon o tercer de màster, ja crec que podem parlar amb més nivell, no? Sí. Cada delicte protegeix el que es diu un bé jurídic. L'homicidi i l'assassinat protegeixen la vida, les lesions protegeixen la integritat física. La rebel·lió protegeix l'ordre constitucional. La sedició protegeix l'ordre públic. És el desordre públic més greu. Dintre de desordre públic, desobediència, desordre públic, resistència a l'autoritat, atemptat a l'autoritat, el més greu és la sedició. Però clar, és que la definició de sedició, el problema que té és que és un tipus xiclet. La redacció és tan ambigua, igual que passa des del 2015 amb el terrorisme, que tu pots encabir qualsevol. Que diu, alzamiento tumultuario, que és tumult. Nosaltres dos potser no arribem allò a tumult, però... Allò del 20S, segons sembla, o l'1 d'octubre. Però clar, però és que llavors la jurisprudència, i a tot arreu és així, entenia que això exigia una violència, que hi havia un aixecament tumultuari de gent, doncs el que hem vist a Hong Kong. El que hem vist als Gilets Jones. Això podria ser encaixar amb el tipus de la sedició conceptualment, no? Però diu, por la fuerza o fuera de las vías legales, impedir que una autoridad cumpla sus atribuciones o la ejecución de una resolución judicial o administrativa. Bueno, això és tan ampli. Això és el que va passar amb els policies que volien impedir el referèndum, que no podien passar perquè hi havia una muralla humana. Això és tan ampli que cada vegada que hi ha hagut una manifestació des de la reconversió industrial... Seria sedició. Els taxis, totes les actuacions una sedició continuada, de la plataforma, no sé, van estar a la Gran Via, de la plataforma antihipoteca. Aquesta és una altra. Tot seria sedició. Sí, però si al final això acaba sent sentència, això és el Suprem, centre de jurisprudència, citant els meus coneixements de tercer de màster, i aleshores un desnonament... Canvia, sí. Un desnonament podria ser sedició, clar, no? És que el risc és que a partir d'ara, el dia que uns nanos ocupin el rectorat de la Universitat d'Oviedo, protestant perquè han pujat les taxes... I vagi la policia i posin això, els podran acusar de sedició. El problema és que això afecta no només els catalans, que rebrem de tota banda... Afecta els 46 o 47 ja milions d'espanyols. Està en joc la democràcia, perquè precisament el que tota Europa s'ha despenalitzat aquest tipus, primer per la seva ambigüitat i després perquè col·lisiona directament amb l'exercici de drets fonamentals, el dret de la llibertat d'opinió, d'expressió, de manifestació, de protesta, són drets fonamentals reconeguts. Que el tribunal digui rebel·lió no, sedició sí, vol dir que no li dona la raó a la Fiscalia i li dona l'advocacia de l'Estat. Sí, però a veure, aquí ens han venut que l'advocacia de l'Estat, que era un gest del govern Sánchez, sí. I no, el que feia era obrir la porta per si s'escapava el que volien atropellar. Hi ha un problema jurídic, que és que si l'acusació és per rebel·lió, no està clar que jo pugui canviar sedició, perquè, com deia abans, és un bé jurídic diferent. Protegit diferent. I llavors això de canviar de família, no, de delictes, no està clar. Solució, la Fiscalia obre la porta, diu que si no se t'escapa el negro, com diu l'acudit. I això és el que ha fet l'advocacia de l'Estat. Per tant, han cobert tot l'espectre i no és que li donin la raó. Aquí hi ha una cosa també que s'haurà d'analitzar al seu moment. En Marchena, com és notori, aspira a ser president del Consejo General del Poder Judicial del Tribunal Suprem, ja ho anava a ser quan es va filtrar aquell missatge WhatsApp del Cosidó. Que no és que ara sigui un escàndol, això fa 20 i pico d'anys que ve passant, el que passa que aquesta vegada s'ha filtrat i com que estem tots més sensibles ara ha sigut un escàndol, però fa molts anys que funciona així, que primer s'escull el president... Que se controla la sala segunda del Supremo por detrás. Sí, no? I primer s'escull el president i després s'escull la gent que l'han de votar. Aquesta perversió fa molts anys que existeix, no? Però clar, el Marchena sembla ser, si es confirma que és sedició, haurà perdut la seva aposta personal, perquè Marchena tenia molt clar que això tenia que ser rebel·lió en qualsevol grau, en grau de conspiració. Bueno, no ho va dir mai, per tant, no consta enlloc. No? Però està clar, perquè si no, tota la suspensió de càrrecs, tot el que s'ha produït fins ara, queda feble. Ja. Si fossin aquestes penes, ja de seguida acabarem aquest d'això, perquè realment estem parlant d'informacions que ens mereixen tot crèdit, entre altres coses perquè les ha publicat aquest diari, però hem d'esperar la sentència. Però si realment estem amb sedició, això voldria dir que en relativament pocs mesos alguns dels presos polítics ja podrien sortir en tercer grau? En 6 mesos?
Que aquí hi ha una altra variable. La Fiscalia va demanar també que s'apliqués l'article 36.2 del Codi Penal, que impedeix el poder qualificar la classificació de tercer grau fins que s'hagi complert la meitat de la condemna. Si s'aplica aquest article 36.2, haurem d'esperar la meitat de la condemna. Jo pronostico que seran d'això entre 8 i 12, i per tant es computa lògicament el temps que hi aporten en presó provisional, però encara quedaria, un cert temps. No? Perquè ha de ser la meitat. Si s'aplica aquest article 36.2, si no, sí. Si no, podrien ja estar en tercer grau, i el tercer grau doncs permet els caps de setmana, de divendres a dilluns al matí, doncs poder dormir fora. Em sembla que són 48 dies a l'any a banda d'aquests de permís. Un cop hi hagi sentència, s'emetrà automàticament una euroordre de sobre Carles Puigdemont, Toni Comín i la resta de... Automàticament no, però tot indica que amb tota probabilitat s'emetrà en breu. I quin recorregut? No? Tot i que també m'ha arribat alguna... Corren tantes coses que ja no saps què creure't o no. El més prudent és no creure't res, no? També m'ha arribat que en Llarena preferiria esperar a la resolució d'Estrasburg, però això massa llarg. Però això són anys, no? Són anys. Són anys. Si la fan ara, quin recorregut pot tenir? És a dir, Espanya li diu a Bèlgica, dona'm Puigdemont per sedició. Seria això, no? Bèlgica s'ho mirarà amb lupa, perquè la regulació de l'euroordre, que és una decisió marc de l'any 2002, que després s'ha anat actualitzant, parteix, i ho diu explícitament, del principi de confiança mútua entre els estats membres i els tribunals. Però clar, quan jo, que sóc tan demòcrata sobre el paper com tu, t'intento enganyar i et marco la casella corrupció perquè me l'entregui sense fer més preguntes, i tu te n'adones, d'aquesta confiança segurament me la perds. Aquí vam fer una trampa fins a 2015, que l'últim any de la legislatura Rajoy es van modificar un munt de lleis pensant en el cas català. Ja una d'elles va ser la de la malversació, que fins ara només es podia cometre la malversació per la modalitat d'apropiació indeguda. Jo administro patrimoni de l'Ajuntament, agafo calés i me'ls foto la butxaca, li poso això. Però van incloure una doble modalitat comissiva, que és l'administració deslleial. I això significa que no m'enriqueixo, però actuo contràriament... Al bé comú, diguéssim. Sí. No, al bé comú no. Deslleialment és un delicte societari, amb el meu Consell d'Administració o amb la meva Junta d'Accionistes. D'entrada, si jo sóc el govern i actuo de conformitat amb el meu Parlament, no sé amb qui sóc deslleial. Podria ser il·legal, però no delictiu. Però en tot cas, això mai és corrupció. No? I van marcar primer els jutges a la Mela, després els jutges a l'Arena. Va perjudicar la confiança entre estats. Absolutament. Això i nosaltres ens vam encarregar, naturalment, de posar-ho de manifest. Però intueixo que em diu que hi ha alguna possibilitat que Bèlgica entregués Puigdemont per sedició. Primer, que s'ho miraran amb lupa, estava dient. Per sedició no, perquè no és delicte. A Bèlgica. A tots els països democràtics, aquest tipus xiclet, que és el càstig màxim desproporcionat no per desordres públics, no? El desordre públic màxim és l'atemptat. L'atemptat a l'autoritat és el desordre públic. I si marquen aquesta casella? No pot ser, perquè la casella ha de marcar la conformitat amb la sentència. Llavors hauran d'anar per malversació. Però potser l'Estat no estarà interessat de jutjar Puigdemont només per malversació. O sí, potser després de la sentència ja sí. Els hi desmuntava tot l'edifici en construcció quan tenien que fer el judici. Per això donaria més credibilitat a aquelles tesis que deien sí, però ho farem després de la sentència d'Estrasburg, perquè si no ens afableix de cara. Tot és un... Ja. Hi ha alguna possibilitat que el president Puigdemont deixi Bèlgica i se'n vagi a algun altre país? No ho té contemplat. No ho té contemplat. És a dir, que si li demanen per malversació i Bèlgica la concedeix... Nosaltres ho defensarem, perquè deia, primer, l'entrega automàtica està descartada. Segon, la sedició no és delicte. I tercer, hi ha una clàusula negativa, una clàusula d'exclusió, que és quan no hi hagin garanties de judici just. Llavors Espanya què fa? Dient, escolti'm, nosaltres som una democràcia, vam fer una transició modèlica, tenim una separació de poders, i sobre el paper, cert, Espanya no és que tingui unes lleis processals garantistes, que són de les més garantistes d'Europa, probablement més que les belgues, més que molts estats europeus. El problema és que no s'apliquen en casos concrets, i quan diem és que ens van citar en menys de 24 hores d'antelació, en un dia festiu. No vam tenir temps ni de llegir les 116 pàgines de la querella. No van
procedir a la suspensió quan vam demanar. Quan estem dient això, clar, se'ls desmunta, i tot el que hem vist, la manca de respecte a la presumpció d'innocència que han tingut des del president del Consejo del Poder Judicial fins a associacions de jutges i fiscals, el president del govern, ministres, grups parlamentaris, tothom, mitjans de comunicació, ja no en parlem. Clar, què fa Espanya? Dic, tenim unes lleis molt garantistes i després envien un catàleg de la presó que semblava allò de Marina d'Orcio de vacaciones, tenien piscina i no sé què, aquí estaran fantàsticament, no? Però clar, els tribunals s'ho miren, com que han perdut aquesta confiança, s'ho miraran amb lupa i llavors confiem en que deneguin també l'entrega. Entrem en qüestions més polítiques. La sentència, tothom està dient quina resposta ha de tenir. Junts per Catalunya té constància de les accions que es duran a terme? Amb quines participarà? O sigui, veurem diputats de Junts per Catalunya a les accions del Tsunami Democràtic o les marxes de l'ANC i Òmnium? Junts per Catalunya, però suposo que sí. El candidat a diputat Alonso Cuevillas no està amb això, no? Jo el que fa temps que vinc dient són que segurament hem posat masses expectatives a la sentència. La sentència no serà, crec que no serà el detonant de res. Esperem no prendre massa mal amb la sentència. Perquè nosaltres no tenim la força per implementar, declarar... Podem declarar una república, però no tenim la força per implementar-la. I es va veure el 27 d'octubre de 17. I, per tant, nosaltres no ens podem mai enfrontar amb un estat, amb tota la força de qualsevol estat, de l'estat espanyol, amb la manca d'escrúpols que té l'estat espanyol per utilitzar la seva força de forma legal, il·legal, clavegueral. No ens podem enfrontar amb les seves mateixes armes, perquè tenim sempre les de perdre. Per tant, el que passi a partir del 17 de la sentència, perdó, del 10-N, del 10-O, del, no sé quin dia és, la sentència del dia 10, em sembla que... No, avui és 11, el 14-O, perdó, 14-O, sí. Ja portem un batibull de dates històriques que ja no ens aclarim. Més aviat ens pot perjudicar, perquè tinguem per descomptat que magnificaran qualsevol protesta que es produeixi, la magnificaran i diran que som violents, que som terroristes, que avui en dia hi cap tot, i hi haurà més repressió, més detenció. La sentència el que ha de suposar és un canvi de marxa, com ha dit el president Torra, ha dit el president Puigdemont. La sentència permetrà també que es puguin explicar coses que fins ara no s'han explicat. Ho va dir el president Puigdemont, per prudència, perquè no pogués interferir amb la sentència, doncs no s'ha destapat tot. Hi ha coses sobre que no s'han dit, però això, quan s'hagi dictat la sentència... Sobre què va passar aquells dies, vol dir? Sobre el que va passar aquells dies, això ho ha anunciat el president Puigdemont, ho diu amb algun dels seus llibres, ho diu, no amb el darrer, sinó amb l'anterior, de la crisi catalana, i vull dir, ni ha vingut la sentència, ni sóc jo la persona que ha d'explicar-ho, però és evident que, bé, van haver-hi algunes deslleialtats allà que segurament no s'han explicat prou. Deslleialtats dintre del govern? Segurament no s'han explicat prou, no sóc jo la persona, ni ha arribat la data encara d'explicar-ho. D'acord. Aleshores, tenim, per tant, des del seu punt de vista, la idea que aquesta resposta a la sentència no canviarà cap marc legal, que no és el moment, per tant, d'implementar la república, de fer declaracions, i, per tant, es tractarà d'exercir, bàsicament, el dret a la protesta i a la manifestació. Sí, no canviarà cap marc legal, però jo crec que sí que canviarà un marc mental. Encara trobem gent que segueix confiant en la justícia espanyola. Encara trobem gent... per aquest assumpte en concret. Trobem gent que pensa no, ja veuràs com al final la sentència no serà una cosa més raonable. És tan bèstia el que estem vivint des de fa 2 anys, que els hagin tingut a la presó processats i acusats per aquests delictes, per aquesta violència que no ha existit, com és absolutament notori. És tan bèstia que encara hi ha gent que pensa que no pot ser, que al final els tribunals tindran seny i donaran una resposta raonable i proporcionada. El fet de que, malauradament, com temem, no sigui així, provocarà... El número d'independentistes pujarà a partir de dilluns, segur. La indignació de la gent pujarà, la protesta pujarà i, per tant, és irreversible. Jo fa temps que ho dic, la independència de Catalunya és irreversible perquè hi ha un gruix important de catalans, jo crec que més de la meitat, però com que no els hem comptat i sempre passem pel filtre dels partits polítics i això desmotiva molt, doncs no hem arribat al llindar aquest del 50%. Però, en tot cas, molta gent que hem desconnectat de forma irreversible. Probablement a 2010...
abans de la sentència de l'Estatut, si l'Estat hagués reaccionat d'una forma diferent i ens hagués ofert un tractament fiscal a la basca i ens hagués un blindatge de competències, de cultura, de llengua, probablement molt, una bona part dels catalans no serien independents o acceptarien un encaix a Espanya. Qui més qui menys, bueno, hi ha algun que té 16 cognoms catalans, però qui més qui menys, tenim arrels fora de Catalunya, i tenim amics, i tenim família, eh? I ens agrada el pernil, no sé, que tenim... Ja l'entenc, ja l'entenc, sí, sí. I per tant podríem, però és que la desconnexió a partir de l'1 d'octubre, de com han gestionat l'1 d'octubre, pagant-se, després els ministres negant-se haver pagat, és irreversible. Veu la possibilitat que posin els Mossos sota la llei de seguretat nacional o fins i tot que es posi el 155 en marxa? Sí, sí, les dues coses. Sí. I no sé si seria tan drama. De fet, el 155 no és un drama per la suspensió de l'autonomia. Sí, a l'immediat curt termini per descomptat que sí. Però al final tenim una autonomia absolutament lligada. No tenim cap mena d'autonomia financera. Els impostos que volem posar ens els retallen a Madrid, ens impugnen coses que no tenen res a veure amb la independència. Des del canvi climàtic, la pobresa energètica, tot això ens ho estan limitant. Els funcionaris de la Generalitat, molts viuen sota règim de terror perquè s'han advertit i tal, els interventors abans de signar qualsevol... És a dir, que tenim una autonomia que avui en dia està molt, molt, molt intervinguda. Per tant, de la situació actual amb un 150... sí que hi ha canvi, per descomptat, però ja estem a 77,5, eh? Si sí, no 155. Però bé, Pedro Sánchez últimament està fent discursos de... Ha deixat el 155 i parla de ser ell un pont que reconstrueixi la convivència. Pedro Sánchez és un ventríloc. Diu el que els seus assessors, els seus spin doctors, li diuen cada dia a qualsevol moment. I a més, tan aviat és el més federalista i va a Pedralbes i diu que s'ha de reconèixer el Bruxelles i va protestar l'1 d'octubre del 17, va protestar per les càrregues i va desitjar que no sé què, i va demanar la compareixença de la vicepresidenta i la reprovació, com diu tot el contrari, el que els seus assessors li escriuen, ell ho diu, per tant no és gens fiable el que pugui dir Pedro Sánchez. El que sí sembla que passarà és que els Mossos seran els encarregats de donar la cara al carrer quan hi hagi protestes, i en aquest sentit, com ho gestionaran vostès a Junts per Catalunya, i també és un problema per Esquerra, que hi hagi actuacions de Mossos d'Esquadra contra gent que protesta per les sentències que vostès també veuen que són injustes. Jo personalment no tinc cap capacitat de gestionar-ho, no vull fugir d'estudi, però vull dir, el problema dels Mossos estan en una situació molt delicada, perquè els Mossos són policia judicial i com a policia judicial han d'actuar conforme als criteris que els donin jutges i fiscals, o desobeir directament amb les conseqüències penals que pot tenir això, i per tant la situació és molt complicada i des de l'Estat s'està explotant això i s'explotarà més. Quina resposta institucional hauria de donar el Parlament i el Govern? Bé, això no em correspon a mi, sé que hi ha converses, sé que hi ha un principi d'acord, no més que un principi, hi ha un acord bastant tancat al respecte, i això doncs no farem spoiler, lògicament, amb antelació. Ja. Ara que estem parlant de política, en el moment en què estem fent aquesta entrevista hi ha hagut la roda de premsa del Consell de Ministres, i han informat que l'exhumació del cadàver de Franco serà abans del 25 d'octubre. O sigui, això ens porta a abans d'aquí 15 dies. Sí, abans que comenci formalment la campanya electoral. Sí. Casualitat, Com, bé, estem clarament en precampanya electoral. Ara resulta que l'advocacia de l'Estat, que no deixava pagar les bestretes a les comunitats autònomes... Ara que estem en precampanya es pot. Vostè, el mes d'abril, va anar a la llista per Girona. Sí. I ara anirà a la de Barcelona. Sí. Què ha passat aquí? Bé, jo d'entrada, quan ja ho he explicat alguna vegada, quan em van proposar, jo no volia anar enlloc. Fa més d'un any va començar a sonar el nom, abans de l'estiu passat, el meu nom, entre els noms que sonaven, per alcaldable de Barcelona. I un dia, parlant amb el president Puigdemont, li dic, Carles, treu-t'ho del cap. És que no, vull dir, no. Tinc un despatx, el vull mantenir i tal. I llavors, però home, és que tu tens un ganxo, no sé què, podries, Dic, mira, jo crec que tindria sentit anar a Europa
perquè té continuació amb la feina que estic fent de denúncia. Li dic perquè la nostra època no hi havia Erasmus, jo no he viscut mai fora d'aquí, i això podria estar bé. I quedem així, i de fet tothom estava d'acord amb que jo era el cap de llista a les europees, llavors el president Puigdemont descartava anar. És un punt que un dia li dic a la meva dona, dic, això no sortirà bé perquè tothom està d'acord, no? Per tant, era evident que no podia sortir bé. I llavors, quan es decideix finalment, que és el president, el conseller Comín, la consellera Ponsatí, els que van, doncs llavors jo em quedava a casa el despatx, prou feina tinc, i això. Llavors em demanen d'anar de cap de llista i per Girona. I dic que no. I finalment qui m'acaba convencent, jo ho he explicat alguna vegada, és el Lluís Llach. Sí, Lluís Llach amb un cotxe, no? No, amb un avió. Ell va venir a buscar un cotxe a casa per anar a l'aeroport, i anàvem junts a Bilbao amb en Jaume Roures, que anàvem a la projecció d'un documental, d'un dels documentals de Mediapro sobre el 20 de setembre, i llavors allà que és psicòleg per la veu, i només li dic bon dia, em diu ui, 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 ja em veu pel bon dia, pel to de veu, ja va el Lluís a veure clarament que hi havia alguna cosa que em preocupava al cap, no? I al final m'acaba dient, escolta'm, jo com a amic t'ho aconsello, perquè ell té una molt bona experiència del Parlament de Catalunya amb Junts per Sí, diu, com a ciutadà t'ho demano't. I llavors, clar, això ja era... Però aquí vostè sortiria, perquè aniria, què, de 4? De 4, que serà malauradament el 3 efectiu, perquè l'interín, doncs, en Jordi Sánchez, el nostre cap de llista, haurà quedat ja inhabilitat, ja no podrà ser candidat, i per tant estic al tall. Una mica, quan em demanen el president Puigdemont, el president Torra, em demanen que vagi per Barcelona, és per intentar fer més bona feina a l'àrea metropolitana. El Baix Llobregat, els Vallès, a tota la província de Barcelona en general, però el que és l'àrea metropolitana, JxCat no va tenir bons resultats electorals. No? I, per tant, el meu difícil objectiu i repte, ahir vaig fer un acte a Rubí, va tenir molt d'èxit, i ara és el meu repte, intentar doncs, aconseguir millorar resultats de tot el que és la cinturó de Barcelona. Investirà en Pedro Sánchez? Nosaltres no, és ininvestible amb Pedro Sánchez. Bueno, primer que jo l'he trobat sempre molt insubstancial. Jo recordo que quan el Pedro Sánchez... Sí, bueno, deixi's estar, però si pot ser president del govern. Sí. De fet, va guanyar a l'abril i ara... Per això dic que serem independents, perquè Espanya està en una crisi tremenda. Si els presidents del govern han de ser el Pedro Sánchez o el Pablo Casado, anem bé, Espanya s'està desmoronant. Jo l'he trobat sempre molt inconsistent. Efectivament, un dia diu una cosa, en diu una altra. Les últimes que ha dit és que fa impossible que cap independentista el pugui investir. Està dient, no, nunca jamás, no sé què, ni que no vol ni parlar, no vol saber res. Sí, Esquerra no ho hauria de considerar. Jo entenc que no, jo entenc que no té cap sentit, o hi ha algun pacte secret que se m'escapa, o no té cap sentit que cap independentista vulgui recolzar el Pedro Sánchez, que ens està negant coses que afirmava, coses que sostenia fa molt poc temps. Si és que no hi ha diferència entre Pedro Sánchez i Pablo Casado, És més, segurament amb Pablo Casado seria més fàcil el pacte, perquè la dreta amb això no té tants escrúpols ni té tanta vergonya. I, a més, de cara a Europa ens ha perjudicat. Des del moment en què tens Pedro Sánchez, quan vas por allà, diuen, bueno, ara amb aquest progressista, diuen, que de gràcies, perdon, ara ja està la cosa més encarrilada, va millor, com que aquest somriu, parla amb els altres, parla idiomes, doncs té més bona imatge, lògicament, no era... Difícil, el llistó no està val que Rajoy, i des de fora tenen la imatge de que el problema s'està encarrilant. Doncs i no si és investeix... així, el discurs és igual de dur. Doncs si no investeixen Sánchez ni presumiblement aprovarien uns pressupostos, què hi van a fer a Madrid? A Madrid hem de ser-hi. El lloc que no ocupem nosaltres l'ocuparan un altre. Després també vull pensar que una vegada hi hagi un president investit, si és en Sánchez, tindrà un discurs probablement diferent del que està tenint ara. Més tou o més dur? No, més tou, si volem dir, més polític. És que ara està fent antipolítica, ara està fent electoralisme, ara es mou per la demoscòpia. Sap que atisar els catalans dona vots al conjunt de les Espanyes i, per tant, ara està fent això. Jo suposo que després entrarem en una fase diferent. Però és que, a més, aquesta propera legislatura probablement al Congrés dels Diputats s'hagin d'abordar reformes legals molt importants. I com a mínim hem de poder ser per tenir la veu. No sé, segurament no tindrem cap força, jo seré
Doncs, òbviament, el representant de Junts per Catalunya a la Comissió de Justícia, i clar, el meu vot ponderat, res, però espero tenir autoritats. De fet, quan vaig anar el febrer passat, que em va convidar, vaig anar com a compareixent, com a expert, a proposta de la Lourdes Tiuró, parlaven d'una reforma de l'indult, m'esperàvem tots, tots així, buscaven si em portava la forca, la cua, i a l'acabat, tant el representant de Ciudadanos com el del PP em van acabar, le felicitamos por su rigor, que us esperàveis. I per tant, espero que com a mínim em reconeguin l'autoritas, que quan parlo de termes jurídics, doncs que sé el que dic i anem com a mínim a deixar en evidència i intentar obstaculitzar algunes reformes legals que probablement vulguin dur a terme. Acabem. Ahir va haver-hi uns intents de desnonament, alguns van sortir, altres no, els Mossos van carregar i el diputat Gabriel Rufián va fer una piulada dient, poc o menys, que és el mateix obrir el cap d'una persona amb una porra, un policia amb una porra, tant si està davant d'una urna com si està davant d'un desnonament. Què li contestaria? Que no estigui tan preocupat per les enquestes o que ho dissimuli. Jo crec que aquestes reaccions, Esquerra veu que està baixant. Esquerra ha tingut una política molt erràtica. No s'entén. De fet, hi ha hagut, sembla, un canvi de papers entre l'Esquerra de sempre i la Convergència de sempre. I Esquerra està sent la Convergència de sempre. Ho parlàvem abans, investir el Sánchez. O hi ha algun pacte que se m'escapa o no acabo d'entendre el sentit d'investir el Sánchez gratuïtament, a canvi de res, a canvi de que t'insulti i que t'humiliï. No? I, clar, hi ha molta gent que es comença a qüestionar el paper d'Esquerra. Les eleccions de l'abril també van tenir... jo crec que no van donar una foto real de la situació de l'independentisme a Catalunya. És possible que Esquerra tingui més força que Junts per Catalunya, que, entre altres coses, ha tingut un problema de... no sabem si és, com diu en Camp de Pedrós, és una crida al PDeCAT per anar Junts per Catalunya. No se sap, no és que ha tingut un problema, és que s'ha creat un problema. Sí. Clar, ha tingut, s'ha creat. Sí, no, és un fenomen atmosfèric. I la conseqüència és que n'ha tingut... No se sap gaire bé què és. Però, unit amb això, va haver-hi molt vot dual, va haver-hi molta gent de bona fe que com que li costa triar, que voldria que anéssim junts, que és el que volem, és el que Junts per Catalunya, el que el president Puigdemont, el president Torra ha volgut en tot moment, els que som independents de Junts per Catalunya haurien volgut en tot moment, com que això no ha estat possible, hi ha molta gent que va repartir el vot i va dir, ara per les generals votaré Junqueras i per les europees votaré Puigdemont. Això es va produir, tots sí. Coneixem molts casos. Sí. No? Per tant, jo crec que la foto del 28A no reflecteix amb fidelitat la situació de l'independentisme a Catalunya. I per tant, possiblement aquest desequilibri es torna a equilibrar i a sobre l'actitud que ha tingut Esquerra al Congrés, aquesta... tretzena, que el número ja deia que tenia que ser gafe, legislatura, doncs fa que molta gent es qüestioni el paper d'Esquerra. Ja, jo li pregunto directament... Jo crec que Esquerra baixarà, Junts per Catalunya pujarà i probablement aquest nerviosisme fa que el cap de llista d'Esquerra faci una piulada absolutament inoportuna i fora de lloc. Ja. M'ho ha dit dues vegades que si no hi ha un pacte que se m'escapa entre Esquerra i Sánchez. És que, si no, a què s'està referint? No ho entenc. Si no, no ho entenc. Però quina mena de pacte? O sobre què? Bueno, sobre possibles indults posteriors, sobre unes condemnes més lleus, no ho sé. Vull dir, si no hi ha alguna cosa que jo desconec absolutament, no entenc el paper d'Esquerra amb aquest servilisme cap al PSOE. Em costa molt d'entendre. No l'entenc, no és que em costi molt, és que no l'entenc. Senyor Alonso Cubillas, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Gràcies també a vostès per haver-nos vist i esperem els comentaris a aquesta entrevista al peu de la finestra on l'han estat seguint. Fins a la pròxima.